El ple de l'Ajuntament de Reus ha aprovat aquest divendres el Pla Especial Urbanístic que ha de permetre redefinir els usos i l'edificabilitat de la zona del Ploms. Aquest és un projecte indispensable per tal de garantir la viabilitat econòmica del club, que té la intenció de vendre part dels seus terrenys a una empresa que construirà una residència per a gent gran. Aquesta ordenació s'estructura en 5 àrees corresponents a uns usos diferenciats, que són, us resumeixo, una és la part del poliesportiu, una part de serveis centrals, una pista d'atletisme, un allotjament comunitari de caràcter d'edificació, on ara actualment hi ha la zona de tennis, pàdel i frontó, i després una altra zona també d'allotjament comunitari que es refereix més a l'àrea que dona a l'Avinguda de Tarragona. La reforma urbanística ha rebut el suport de tots els grups municipals del plenari, que han acordat que l'actuació és necessària pel futur del Ploms. Amb tot, encara que hi ha hagut suport unànim, també hi ha hagut aportacions crítiques amb la gestió del govern per part de l'oposició. Que ese centenario club se reinvente actualizando no solo sus instalaciones, sino también los destinos que le da. Es evidente que las instalaciones se encuentran anticuadas y es lógico que quieran darle un impulso. Se intenta blindar la supervivencia dels clubs de la ciutat i de determinats espais i entitats mitjançant subvencions encobertes, activitats extres i tot tipus de convenis, però a l'hora de la veritat avui ens veiem aquí com el Reus Ploms està agonitzant, intentant sobreviure, fins al punt de, com que la gent no paga per anar a la piscina o a les instal·lacions esportives, el que fem és una residència de gent gran perquè paguin per viure-hi. Afavorir la possibilitat de que el club se'n surti d'una crisi notabilíssima, que és fora de l'abast d'aquest ple analitzar-la, però que no cal oblidar per donar l'acompanyament a les juntes directives de que, doncs, definitivament, no?, ens puguem sortir. Tal com els hem anat explicant des de Canal Reus, el proper pas ara és que finalment el projecte del Ploms pugui rebre el vistiplau per part de la Comissió d'Urbanisme de la Generalitat i puguin així començar els tràmits i les obres en els pròxims mesos.